cine. Bon dia, bona tarda, bona nit. Avui toca Melocotonasso. Sí, allò que fem una vegada al mes, agafant una peli, posant-la a foc lent, cuinant-la amb amor per després servir-vos-la trossets perquè la degusteu. Raül, Pardal, què tal? Què tal, Sendrowski? Doncs aquí, mano a mano, avui no pot estar el Catulo amb nosaltres i al Melocó farem una pel·lícula, ja ho vam dir, del Brian De Palma. Per mi és un dels meus directors favorits. Jo crec que Missió Impossible, la primera pel·lícula, és una pel·li d'autor i és una pel·li molt de Brian De Palma i jo crec que li podem treure molt de suc. A tu també t'agrada molt, no? A mi m'agrada molt. Saps que m'agrada tota la saga de Missió Impossible. Soc un fan, és així. I la primera, perquè és la primera, perquè és la més icònica i perquè és el que dius, perquè probablement, per no dir segur, té el millor director que ha tingut tota la saga. Abans d'escoltar aquest anàlisi, tindrem a la Hollywood i els filmets de la Hollywood. Ens porta Eric Romer, ens porta Conte d'estiu, que em fa molta il·lusió, perquè a més no hem tocat Romer encara i crec que està molt bé. Pels nous oients o pels que no hi penseu, recordeu, abans d'escoltar aquest anàlisi i repàs de Missió Impossible i algunes cosetes que també direm de la saga, sempre ja sabeu que recomanem que revisioneu la peli, que així gaudireu més de compartir o no les nostres explicacions. Pardal, endavant, l'has portat a tu, és el seu moment. A veure, aquesta pel·lícula, per introduir, tot té a veure amb el Tom Cruise. Evidentment, ve d'una sèrie de televisió que va crear el Bruce Geller amb el tema musical de Lalo Schifrin fabulós, i va ser una sèrie d'espionatge, era un grup ultrasecret, i Tom Cruise, la seva carrera ja la tenia enfocada cap a la producció, volia ser productor, va estudiar com es distribueixen les pel·lícules, els directors amb els que va treballar, les produccions. Ell era molt autodidacta, igual que la interpretació. Va parlar amb la Paramount, amb la que ja havia treballat, i al seu catàleg tenien aquesta sèrie. I ell va pensar, vale, és una sèrie que combina espionatge, li vull introduir acció, també actors internacionals, localitzacions també exòtiques arreu del món. És a dir, és com una versió de James Bond a l'americana amb el Ethan Hunt, que és un personatge propi, de creació pròpia, que no estava a la sèrie. És una mica una còpia de James Bond, també s'ha de dir, no? Neix per James Bond, no? També? La pel·lícula està molt adaptada a Tom Cruise. Ell és el personatge principal i el grup està molt de secundari, com a tota la saga en general. Sí, jo crec que està molt enfocada i hi ha molts detalls. Una saga semblant a James Bond, però un personatge molt diferent, perquè Ethan Hunt és un personatge molt bon tio, que vol ajudar a tothom, a nivell afectiu, a partir de la tercera ja té aquesta dona amb la que es casa, és a dir, s'adapta molt, que improvisa, que té diferents estils de lluita a la saga, o sigui que té petites diferències. I el que deia, va buscar un director. Com va explicar el Catulo quan va fer la presentació... Aquestes presentacions que estem fent, que això ho heu de saber també, vam fer-la Missió Impossible, la farem en 28 anys després, probablement la farem amb Superman. Bojos pel cine, estem fent presentacions de cine, col·laboració amb Ocine en directe. Estem fent un micropodcast de 15 minuts dedicats a la pel·li que es presenta. O sigui, us convidem a seguir-nos a les xarxes i estar al tanto d'aquestes presentacions que creiem que estan xulíssimes, que es reparteix merchandising, que hi ha entrades de col·leccionista, que són autèntiques, de veritat, per passar-s'ho pipa anant a la sala de cine, que és el que mola de veritat. I llavors, l'origen de la pel·lícula del director, que és el Brian De Palma, va ser que estava sopant amb l'Steven Spielberg una nit. Són amics, és de la generació del George Lucas, de Scorsese, i el Tom Cruise va tensar-se a casa de l'Spielberg, les van trobar allà i va dir, ostres, aquest director, que interessant, no? I es va revisar 24 hores la seva filmografia i va dir, sí, li aniria molt bé a aquest director. Llavors, el Brian De Palma, encantat perquè li va veure moltes possibilitats i li van deixar carta lliure per crear la seva història, va parlar amb l'Steven Salian, que és un grandíssim guionista. Mira, parlant de Spielberg, va ser el guionista de la llista de Schindler, i un gran director també. Ha fet a més de pel·lis, minissèries com la de Ripley, que a mi m'agrada molt a Netflix. Van crear unes setmanes la base i la història de la pel·lícula, però de l'Steven Salian tenia ja coses per fer i no va poder dedicar-se al guió. I aquí entra el David Coeb, que és un altre guionista de Spielberg, de les de Parque Jurásico, i amb ell va desenvolupar aquesta història. Com dèiem al principi, hi ha molts canvis amb la sèrie, no? I aquí hi ha un canvi principal, que és que l'equip, al principi de la història, hi ha una missió, la missió impossible, i matant tot l'equip. Queda Tom Cruise, Ethan Hunt, i a partir d'aquí és el fals culpable. Entrem en una pel·lícula hitchcockiana i comença un altre tipus de pel·lícula, no?
L'inici és molt bèstia. A l'inici t'està dient... Heu vist la sèrie? Sí? Doncs pues oblideu-vos de la sèrie. Aquí hi haurà un prota, aquí no hi haurà tant un equip com hi era, amb tota la importància que tenia aquell equip, perquè aquell equip era com l'equip A, no? Entre cometes. Vull dir que Sí. cada un era l'especialista, no? Allò, el seductor, el no sé quantos, l'especialista en armes... I aquí sí que després tenim el Ving Rhames i l'altre, no? Renault, sí. Exacte. Que hi ha un pròleg al principi, com passen també a les pel·lícules de la saga i del James Bond, per exemple, com dèiem, que ja fa un canvi també, no? Perquè a través d'un monitor veiem una situació que està passant i que han creat, que és una xarada, no? I el Tom Cruise, que va amb un maquillatge, es treu la màscara. Que és bo perquè va maquillat, Després, al final de la pel·li ja no, però aquí va maquillat. Això és un detall que estaria comentar-lo. I ja es veu un decorat, no? I com han recreat aquesta situació. I d'allà ja són els crèdits, que era el creador dels crèdits de Seven, que és una intro molt curteta amb imatges de la pel·lícula i amb una música de Lalo Schifrin que va adaptar el Danny Elfman. És curiós perquè no volien al principi, hi havia reticències de la producció de dir, ostres, però el tema de Lalo Schifrin, no, millor creiem una música nova. És curiós, Hi havia com que no volien fer i al final el Brian De Palma va dir anem endavant. Com a curiositat van contractar l'Alan Silvestri, que és un altre grandíssim creador de bandes sonores, ha treballat molt amb el Robert Zemeckis, Regreso al futuro i moltes d'altres. I l'Adam Clayton, I el Larry Mullen d'U2, Sí, que surt als crèdits, van adaptar el tema principal per fer una cosa més sintetitzadors, una música més electrònica. Doncs l'Alan Silvestri va fer una banda sonora que no va agradar al Brian De Palma i el va despatxar. Ell va fer la banda sonora, la va crear, però no li va consultar i quan va veure el resultat, que era massa melòdic, no li va agradar al Brian De Palma. Llavors va trobar el Danny Elfman. El mític del Tim Burton. I ell no va tenir problemes en adaptar el tema principal de Lalo Schifrin. I queda molt bé. La música és bàsica per la saga i amb un director de fotografia, el Stephen Burum, que va treballar molt amb el De Palma i per mi fa una fotografia també fantàstica. El guió, el Tom Cruise, va introduir un altre guionista, que és el Robert Town, el de Chinatown, i van tenir problemes allà i baralles, perquè Brian De Palma i David Coeb havien creat un guió i el Robert Town, a través del Tom Cruise, va introduir canvis. Està bé perquè ja que hem començat a parlar de la pel·li, hem començat amb aquest inici de l'escena inicial, principal, potent, però alhora estàs parlant de l'equip, de tot aquest equip de treball, no? I crec que hem de seguir parlant de dues cosetes. Una, els efectes especials, que tenim el Rob Bottin, ¿vale? Wow. La Cosa, Seven, Robocop, Desafío Total, una flipada, però tots els efectes especials d'aquesta pel·li. I després una cosa que no has comentat, que ja hem parlat algun dia, que es va tantejar per la direcció el John McTiernan, Depredador, La caza de l'Octubre Rojo, en aquell moment estava molt potent ell, i Sidney Pollack, que acabava de dirigir, o feia poc havia dirigit en el Tom Cruise precisament amb La tapadera. Van sonar amb qui es va arribar a parlar i que finalment no van acabar fructificant, però que van estar allà. És veritat que, com molt bé has dit, el Brian De Palma, a més, és que en aquell any ell està en el seu punt més àlgid, no? Ve de Carlitos Way, ve d'una de les grans pel·lícules, si no la millor, del Brian De Palma, Atrapado por su pasado, que també he dit Carlitos Way, no? Vull dir que el Brian De Palma està en el seu gran moment, no? Per poder dirigir una pel·li, i el Cruise vol això, vol... Al final ell, com a productor, vol manar, no? Vol aquells directors que tinguin el seu segell particular, però ell també vol apretar, no? Que després ja en parlarem, perquè a més hi ha salsa rossa d'això, Diuen que van acabar malament, no se sap si és... Bueno, després ja ho comentarem. Si et sembla, anem parlant de la pel·li, des d'aquest inici, no? Anem repassant-la, anem analitzant-la i anem entrant detallets que segur que interessaran la gent que ens esteu escoltant. Aquí tenim el personatge que sortia de protagonista a la Missió Impossible de la sèrie, que és el John Boyd, que és el protagonista, diríem, no? El seu jefe, no? Perquè l'Ethan Hunt a la primera no és el cap d'equip. I és curiós perquè, com diem, fem spoilers en aquest podcast, aquí el gran protagonista de la sèrie és el traïdor. I això també és un canvi molt gran. I això no va agradar ni als fans ni als creadors de la sèrie. Això van veure una traïció. En aquesta època actual, perdona'm per dalt, amb el haterisme que hi ha a les xarxes, t'imagines
què passaria ara amb això del woke, com la gent apreta les pel·lis abans de que surtin, què passaria ara, no? Igual se la carregarien abans de que comencés. A més, crec que va ser un pioner Tom Cruise adaptant sèries de televisió i després també les franquícies, que Hollywood s'ha convertit en això, no? Tot i que és veritat que el Tom Cruise, l'amor per al cinema, de l'acció, de fer-ho tot si es pot fer analògicament, és a dir, que sigui amb càmera, amb real, hi ha una diferència en pel·lícules com la saga de Todo Gas, per exemple, Too Fast, Too Furious i totes aquestes coses que és fantasia pura, no? Escolta'm, Tom Cruise era un fan de la sèrie de petites, l'havia tragada no sé quantes vegades, veu? Vull dir que això és el que també ell tenia aquest gran record de la seva infància, doncs devia tenir ell uns 10 anys, quan veu la sèrie i es queda prendat del que està veient, no? D'aquests 7 anys de temporada, que abans hem dit que hi va haver això del 66 al 73, però en realitat són 2 vegades, perquè després tenim 2 temporades més al 88, del 88 al 90, que això és molt més fresc de que després ve la pel·lícula, que probablement això ja els hi va fer aquella xispa, aquell clic que dius, ostres, si tornem a fer, no? Però aquell del 88 al 90 tenim 2 temporades que s'han de recordar també. Doncs tornant a la pel·lícula, a nivell narratiu, quan es crea la missió aquella que és una nit, que s'han d'introduir a una festa, no?, diplomàtica, a Praga, hi ha un MacGuffin. Allà hi ha una llista NOC, que diuen que és una llista secreta d'espies. La veritat és que la història és una mica complicada, ¿vale? Els espies, als Estats Units i de més, seran descoberts, i això és fatal, no? I en aquesta festa, anteriorment, hi ha com s'explica, no?, el que faran. Cada personatge surt l'Emilio Estevez, que fa un petit paper, la Emmanuelle Béart, que és una actriu francesa que m'encanta. Em recorda, estic entre l'Angelina Jolie i la Marion Cotillard, tio. Saps? Em recorda aquestes 2 actrius. A mi també m'agrada molt. Que diu el Brian De Palma que el càsting la va fascinar i que ho feia molt bé i que tenien química, però és veritat que en pantalla crec que és una cosa que li passa en general al Tom Cruise, no té química amb les actrius a nivell sexual, no funciona. També a l'equip està la Christine Scott Thomas, que m'encanta, El paciente inglés, la de comèdies romàntiques com la de 4 bodes i un funeral, que també surten a l'equip original. I la Max, que és la Vanessa Redgrave. Sí. És aquesta dona poderosa. Sí, Max és una traficant d'armes que surt més endavant a la pel·lícula i està fabulosa en aquesta pel·lícula. Com a petita anècdota, la volien recuperar a Protocolo Fantasma, però demanava... té un caché i la productora no volia pagar i van fer un altre personatge menys carismàtic, no? Doncs, tornant a aquesta Missió Impossible, aquesta escena te'n recordes, Sendrowski, que estan explicant? Està el Jim Phelps, que és el John Boyd. Anirem a aquesta festa, explicarem, tu faràs això, tu l'altre, posaràs l'ascensor, desconnectaràs l'electricitat. Tot això va ser una escena afegida, perquè això ho explica l'Emilio Estevez, que fa d'informàtica a la pel·lícula, que el George Lucas, quan va fer un passi, que el Brian De Palma, que fa passis pels amics, com fan ells en general del grup, va dir, aquí falta una escena de menjar, de taula, d'espagueti. És a dir, d'explicació del que faran. No anar directament a la missió, no? Sí. I com a intro és veritat que t'ho aclareix molt bé el que faran i on estarà cadascú i funciona bé. Funciona bé. Després a la festa, que és clàssica, no?, com està rodada, és maca i tal, és quan hi ha el gran canvi, no, Marc? Que és quan explota tot i no surt com estava previst. Hi ha una cosa d'aquesta pel·lícula que m'agrada molt, que ens queixem amb el cine actual, que a vegades l'allarguem, és que és una pel·lícula que va per feina, per dalt. És una pel·lícula d'hora i 45, que té aquestes, no sé si anava a dir exagerant, dintre dels 3 actes, però quasi 5 escenes principals, no? I amb uns missatges molt clars, no? Aquesta que dius, anem cap allà, sortim d'allà, tenim el sopar de Praga, la decisió de la reunió, la decisió que anem a la bòveda, ja estàs a la bòveda, ja estàs baixant a l'angli, molt ràpid, sí. Molt ràpid, sortim de l'angli, anem quasi cap al tren, ja saps? I en un moment t'has menjat la pel·lícula. Sí, és molt entretinguda. Però parlant d'això, Sendrowski s'ha de dir que Missió Impossible és un exemple d'aquests canvis. Va començar amb aquesta durada i ha acabat fent pel·lícules de quasi 3 hores i a sobre dividides en 2. Dobles pel·lícules. Està fent pel·lícules de 5 hores, no, Pardal? Està fent pel·lícules de 5 hores, no ens enganyem. Primera entrega, segona entrega. Tal qual. I jo crec que això és...
No és necessari per les històries que estan explicant. Jo entenc que són les set pieces que va començar amb aquesta pel·lícula. Tot això comença amb les set pieces del restaurant Peixera, allà a Praga. Sí, exacte. Van morint un per un. Costa de creure, tu. Dius, ostres, això sembla la boda de sangre de Juego de Tronos. Cosa que la Paramount, quan li entren ja amb aquest guió i li estan dient això, perquè saps que la preproducció va ser super secreta d'aquesta pel·lícula, per cert. Doncs la Paramount ho veia molt arriscat, no ho veien gens clar. M'estàs dient que els primers 10 minuts m'has matat a tot Cristo? M'estàs dient que estem posant a l'Emilio Estevez, ojo, que venia d'Arma Joven, Uah, pel·lículon. I te'ls estàs carregant a tots, però això no pot vendre, això no agradarà, això la gent voldrà marxar del cine, no? I va ser així. És que és molt fort aquest inici. Que després es repeteix a moltes pel·lis de la saga, que el Tom Cruise creuen que és culpable, no? El seu jefe també ha mort, però ell com és un tio que s'espavila molt i pot contactar amb la seva agència. I aquí és on entra un personatge, el Kittredge, el Henry Czerny, que després trobarem a les últimes pel·lis, també. Aquest home m'agrada. Aquest home, com a mínim, no sé si m'agrada. Per aquest paper m'agrada molt. El veig en aquest personatge, no? Té cara de... Saps allò? Aquest té cara de poli, aquest té cara de... No? La gent a vegades els hi posem cares. Després ho poden fer millor o pitjor com a actors, però hi surts amb un avantatge quan tens cara de... No? I Kittredge té cara de Kittredge de la CIA, no? O de l'agència, no? De l'agència, sí. Aquí és el típic personatge que també s'ha repetit en moltes pel·lis de la saga, que creu que és culpable el Tom Cruise. Però ell és un rat, és a dir, ell és un tio molt gris, cap quadrat... Sí, però tampoc me n'enfio mai del tot, No m'acaba d'agradar. Aquesta grisor, no? Sí, perquè et crea el dubte. Tu penses que ell és el culpable. I quan un va en contra d'en Cruise és el dolent, l'altre. Saps què vull dir-te? Vull dir que al final també l'estan enganyant o també s'ho pot estar creient, però el fet que vagi contra del nostre heroi ha de ser dolent, és l'antagonista llavors, però no. I aquí entrem també en el tema dels espies, que això està molt bé, que clar, els espies hi ha una paranoia molt gran, no et pots refiar de ningú, tothom menteix, no? I anem a aquesta escena que va ser, com deia, al principi del set pis de la saga, que va ser molt complicada i arriscada, que va al restaurant, el Tom Cruise, i hi ha un moment que és, a més, a nivell és espectacular, no? Que és no sé quants, tonelades d'aigua, amb peixos de plàstic, després, quan explota tot. Va explotar de veritat, això m'ho deixaràs explicar. Sí. I el que està molt interessant és que el Tom Cruise, quan està parlant amb l'altre i ja està veient que l'altre pensa que ell és culpable, va veient la resta de gent que treballa al restaurant o que està allà i descobreix que és un altre equip de l'agència que estava a la festa. A las 9, el camarero de la tal. A las 12, el... Oi. Clar. Pell de gallina. I aquí entrem amb el gadget aquest que li ha ensenyat el Emilio Estevez, que a mi m'encanta, que després surt el tema del tren, que és el xiclet explosiu, que és vermell i verd, que si el fusiona, pam, fa com una bola i explota, no? I aquí entrem amb curiositats de com es va rodar aquesta escena molt, molt espectacular. Sí. Deixa'm dir-te, primer, l'escena del sopar que estàs explicant, per mi, una de les millors escenes de la pel·lícula. No només aquesta final de l'acció, sinó la tensió absoluta que es respira en aquest sopar. Tu vas veient que alguna cosa ha passat. Vas escoltant en Kittredge, no? Plans contra plans. 5 minuts. El pla holandès, per dalt, la inestabilitat, aquell pla que ens fot de cantó, quan està veient que no anem bé, l'horitzó gira cap a un cantó, vale? Que és quan l'Ethan comença a sospitar que venen maldades. En Kittredge, si t'hi fixes, i si mireu, si no posem pausa, es va tapant la boca, això quan estàs mentint, aquelles coses de comunicació no verbal, el pla holandès es gira, clenc, queda de cantó, ja veiem que s'està torçant la cosa, van maldades. L'altre que es tapa la boca, es va tocant la cara. Kittredge aquí es va tocant la cara. Està nerviós, comunicació no verbal, repeteixo. És un pla que transmet moltíssima tensió. Moment que Ethan pregunta ¿por qué había otro equipo? Ell comença a treure el xicle, aquest moment que dius, el xiclet. ¿Vale? Abans ja hem vist, per cert, el restaurant des de fora, on ja hem vist aquella peixera, ¿vale? En De Palma ja ens ha situat. On estem? Què pot passar? ¿Vale? Sempre ho fa, sí. Això és increïble, vale. Llavors, què passa? Que va explotar de veritat. Que aquella peixera que rebenta en aquest tanc que parlaves de no sé quantes
tonelades d'aigua, amb explosius, i ell ha de sortir corrents abans no li caigui tot a sobre. Amb un doble d'acció, primer, perquè Cruise ho veiés, primer s'ha de fer una prova, no? I en Cruise veu, perquè és productor també, no només és actor i tal, no? I a ell no li va convèncer. Ja estem amb en Cruise quan veu les coses i diu... Que després passa també amb lo del tren, que ja en parlarem del ventilador i tota la història. També hem de dir que el Tom Cruise al principi no volia fer. Va ser el Brian De Palma el qui li va dir, tenia por. Jo ja he llegit el Brian De Palma per Brian De Palma, que és un llibre d'entrevistes molt bo. Després tot va canviar a partir d'aquí, però tenia una mica de por. Síndrome d'Estocolm, s'ha enamorat de la por. Bueno, i això, i a l'equip hi ha altres actors especialistes, a veure què fotrem, llavors li deien, han de ser 3 segons exactes, perquè quedés com el Tom Cruise volia, que ell volia el moment del salt, el moment que explota, i això li diu De Palma a ell, no? Diu, has de saltar, si ho vols fer, ha de ser exacte, has de saltar just mentre surt l'aigua, el moment aquell, com si fos impossible. Una escena absolutament salvatge i arriscada, de veritat, que s'ha de veure per creure. Clar, és molt plàstic. A més és veritat que està a càmera lenta, és a dir, l'explosió és superràpida, però la veiem a càmera lenta i això és una plasticitat i amb la música que queda molt bé, la música del Danny Elfman. I té un pla final, que també és una curiositat, que ho diu el Brian De Palma, que és un doble, és un atleta. Quan surt corrents, que veiem els peixos que són de plàstic pel terra, i marxa corrents al Ethan Hunt d'esquenes, és un doble perquè volien un atleta que volés. Sí. Després és veritat que jo crec que tot això va canviar perquè el Tom Cruise va dir no, aquí el que corre més sóc jo, i bueno, és espectacular després a les pel·lis de la saga, no? És icònic ja, no? La manera de córrer el Tom Cruise movent els braços d'aquella manera, que sembla impossible que ens ho estigui fent encara amb 60 i pico, no? Podem passar una miqueta a l'escena del pis, que també està bé, que és quan el Kim, no?, apareix ple de sang, et sembla? No? El detall del Tom Cruise quan entra al pis, que trenca la bombeta, que és aquell detall tan d'espia, no? Queda molt bé, perquè clar, si algú camina, escoltarà els vidres, no?, de terra i ell sabrà, no? És com quan posen a la porta alguna... Recorden el James Bond, un pèl o algun adhesiu, alguna cosa així, no? Per dalt, el que fan els lladres, quan volen entrar a robar pisos, sobretot a l'estiu i la gent està de vacances, que et fiquen un celo, això se li diu marcador, i amb aquest marcador saben si tu has obert o no has obert aquella porta. Si no l'has obert durant no sé quants dies, et venen a robar. Doncs aquí trenca aquesta bombeta, trenca els vidres i després ell sent els vidres, que vol dir que ve algú, no? Ell s'havia dormit, es pensa que és el Kim ple de sang. El Jim Phelps. És una paranoia que ha tingut perquè està molt cansat i al final és la noia, no? Que és la que acaba d'entrar i la que li diu, no? Primer ell no s'ho acaba de creure, què fas tu aquí? Perquè al final ell busca un culpable, busca un topo, busca algú que és el que ha fet que es mori tot l'equip i només queda ella malament. Clar. I aquí entrem amb la paranoia, com dèiem, no? I com ell ara és culpable, però ella li vol ajudar, és trobar el veritable traïdor. Aquí és quan ha de crear un nou equip, que anem al Jean Reno, i entrar a la famosa escena de la CIA, de la bòveda aquesta, per robar la llista NOC de veritat. Passem al moment del tren amb el Luther i el Jean Reno. Que m'agrada molt perquè és molt dinàmica, no? Sempre estan movent-se. Sí, els està presentant amb la càmera, no? Això és. Està bé perquè allí veiem la complicitat que ja té amb el hacker, que és el Ving Rhames, el Luther, que sortirà tota la saga, i el Jean Reno, que ja veiem que és el Krieger, que és un personatge una mica fosc, no? Que no pots confiar en ell, no? El Luther, per cert, aquí parla d'intel·ligència artificial i el 96, això que diem sempre de Missió Impossible, que va avançada en el temps, no? Que parla de les màquines pensantes portàtiles con chip d'intel·ligència artificial. Diu això, textualment diu això, no? És molt bèstia, que digui això. Parla de que, estan parlant de Langley, no? De si entren allà, com poden entrar. Diu que no hi modem, diu, por algo lo llaman autónomo, que també això és com avançat en aquell temps, perquè dius, el modem ara, clar, però el 96 no tant, ni molt menys. La gent li deies, el 95 m'agradaria saber quanta gent sabia el que era un modem, no? Ja. El 99-2000 potser sí, però el 96 no, Això ho diu allà. En aquella època no devíem entendre què havia dit aquest. El David Coeb, que és el guionista, va investigar i va parlar amb gent que eren espies, va parlar amb gent de la CIA, informàtic segur, no? Que fa que el guió sigui més real, no? Hi ha una altra cosa que m'agrada, que és com està rodada aquesta pel·lícula. Com tu la tens molt fresca quan estàs analitzant aquestes coses, però
però és com comparteixen, no? Com estan els plans, com es veu la gent. M'agrada com estan al principi, al sopar, que fan la reunió, i tots estan ben col·locats. I fa un pla de conjunt. No és la típica història de pla contra pla. Brian De Palma va treballar també, jo crec que en aquella època... Abans has dit una cosa. Atrapado por su pasado, que és, com tu dius, jo diria que és una, si no de les millors de la seva carrera, va ser un fracàs. No va funcionar. Va ser un flop i ell estava molt, molt frustrat. I el que ell també treballava en aquesta època era un programa d'espais d'arquitectura que li ajudés a posar la posada en escena. És a dir, com puc treballar amb la càmera, i això li ajudava molt a previsualitzar, a tenir idees, no? Perquè no fos una història típica, com deia, de plans, contraplans, pla mig, pla general. És a dir, és una cosa subtil quan veus la pel·lícula, però és veritat que no fa una posada en escena típica, però és molt orgànica. Abans d'anar cap a la bòveda, hi ha un altre moment en aquesta escena que estàvem parlant que m'agradaria una mica reproduir-vos-la perquè m'agrada molt, que és quan l'Ethan explica les mesures de seguretat a Langley. Aquell moment que diu, el primer código de identificación de 6 dígitos, diu, la primera mesura de seguretat. Diu, luego escàner de retina, i aquí vas veient el Don Lowe, el vas veient com ell va entrant, no? Mentre ell t'ho explica, que ja tenim una veu en off que és l'Ethan explicant-li als altres. Aquesta versió de 3, no? Ell ho està explicant, els altres ho estan escoltant, veiem el Don Lowe i nosaltres a sobre ens ho estem imaginant, no? I doble targeta electrònica, és a dir, 3 mesures de seguretat. I allò es diu, a dintre la càmera sempre hi ha 3 sistemes funcionant, a part d'aquests que hem dit. Diu, sempre que el tècnic està fora de la sala, que és quan en Don Lowe, que de fet li foten la llona a la beguda a la noia, perquè ella es trobi malament, vagi a vomitar i ja el tenim a fora de la sala. Tècnica ràpida, ¿no? Un sonido que sea más alto que un susurro que hace que se dispare. O sea, el mínim so, estem parlant del sentit del so, es dispara. Vale. El otro es el aumento de temperatura, que si està per sobre del grau, 1 grau per sobre de la persona que hi hauria de ser, salta l'alarma. Temperatura i so. Uau. I després, al terra, per la pressió. Un lleu augment del pes a terra també es dispara. Llavors diu, estos 3 sistemes són el no va más. I el Luther li diu, amb aquella veu d'en Wallace, com es diu, el de Quentin Tarantino. Wallace. Marcelo Wallace. Que és el Miguel Ángel Jenner, que és el mateix que el Samuel L. Jackson, aquella veu imponent, no? I el Luther li diu, ¿y crees que podemos hacerlo? I l'Ethan respon, vamos a hacerlo. I sona la música de Lalo Schifrin i aquí jo em trec la camisa, la tiro a terra i dono 3 voltaretes al mig del menjador, tio. Perquè és un altre momentàs de la pel·lícula, per dalt, sí o no? Sí. I aquí també, com dèiem, ja t'explica com és l'espai, el que passarà. Brian De Palma va treballar molt amb aquesta escena, molt de temps per crear-la i també té moltes coses molt interessants, evidentment. La bòveda amb la que baixen és un espai que sembla com una telaraanya, una teranyina, no? I ell és una aranya que està baixant i, si et fixes, és un espai molt blanc que recorda, o es va basar el que va fer el decorat, que va treballar amb Indiana Jones, i és un grandíssim artesà, el decorat amb 2001 Odissea de l'espai, al final, quan està el protagonista en aquell museu com casa que li han creat els alienígenes del protagonista, i té aquest punt com d'un somni. Realment, no? Aquesta sala és artificial, no és real, no? Això no existeix a la CIA, no? Ultramoderna, és galàctica. Podríem dir que és una nau espacial, no? Sí. No sé, eh? Sí. I també juga molt bé amb el so. Si et fixes, Brian De Palma volia fer una escena silenciosa. Una història que és tan explosiva, tan d'acció, volia fer una cosa que fos el contrast total. I això ho aconsegueix i crea un suspens que la gent estava a la sala, ostres, què passarà i tal. I curiosament deia el que va fer el so, que és un dels millors de la història, que va treballar a Star Wars i tal, i ell que deia, hi ha un so del silenci, és a dir, petits sons, hi ha un so que té com una màquina que quan hi ha un so va sonant, va pip, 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 tal, que diu, això no és lògic, perquè si vols silenci això no ha de sonar. O com la corda, no?, que està arrossegant allà quan està suspens en l'aire, no?, el Tom Cruise. Tots aquests petits detalls fan que faci com visible, no?, l'invisible, que tu què pensis, que silenciosa és aquesta escena, amb aquests petits sorolls. I et crea, com deia, un suspens perfecte, per mi és una obra mestra aquesta escena, tot i que, evidentment, Brian De Palma es va inspirar
en una altra pel·lícula. Pel·lícula del Jules Dassin, que es diu Top Capi, hi ha un robatori, és una pel·li de robatoris, com aquesta escena també. Robar una daga d'un palau turc, el lladre, com per l'aire, hi ha una vitrina i un altre l'està aguantant amb una corda i tal per poder agafar l'objecte i robar-lo, no? Igual que en aquesta pel·lícula. Avui estic d'escriptor, perdoneu-me, no sé si és bo o dolent, però deixeu-me d'escriure... Això està molt bé, sí, perquè fa recordar molt i quan tornin a veure la pel·lícula quedarà molt clar. Doncs l'escena de la bòveda, l'altre dia la mirava i me l'anava mirant i me l'anava escrivint perquè disfrutava del que estava veient, no? Dic, vas veient el rellotge de la temperatura. Amb allò que hem explicat abans, que ja ens ha explicat tots aquests detalls que hem d'estar, dels que estem pendents i que ens generen l'atenció perquè no hi hagi el soroll, no hi hagi el pes i no hi hagi la temperatura, no? I llavors vas veient el rellotge de la temperatura. En Tom Cruise, quan escriu el codi a l'ordinador, que està penjant de cap per avall, i enrere, si us hi fixeu, amb l'esquena arquejada, com si estigués fent dorsals i de cap per avall. Una molt mala posició, eh? És una posició molt incòmoda. Molt incòmoda. Ho va fer un doble també, això, però el Tom Cruise va dir que ho volia fer ell. Van dir que ho feia millor que el doble, perquè el Tom Cruise el que té és que és actor. Llavors sap interpretar. Rodar aquesta escena, hores, dies, perquè això no són hores, són dies. La claustrofòbia que és la sang al cap, és que, vull dir, és que imagina't. S'ha de tenir una disciplina, no només física, sinó mental molt forta. Doncs tenim en Tom Cruise de cap per avall, amb aquesta dorsal arquejada. Mentrestant, anem veient el Jean Reno, el Kruger, aguantant la corda, això que explicaves, que no pot més, que ja a l'inici no pot més, les dades descarregant-se, anem veient l'ordinador, la puta rata pel conducte de ventilació. Quin moment de la rata. Primer t'ensenya la rata i després la rata ja va cap al Jean Reno per més tensió. L'Ethan amb el disquet a la boca, que és el disquet que ha de posar a l'ordinador, ha de descarregar-se la llista NOC i ha de recuperar-lo, no? En Jean Reno, en Frank, en Kruger, a la peli, veu la rata que ve cap a ell. Aquí és quan es queda 1 mil·límetre del terra, que és quan en Tom Cruise cau, que està a punt de... Hòstia, que dius, ara hi haurà la pressió al terra. Es queda 1 mil·límetre. I aquest mil·límetre, perquè arribés a fer això, que era molt perillós, evidentment es pot trencar el cap per fer això. Es va posar monedes als peus, dintre de les sabates, perquè equilibrés el cap amb els peus, perquè si no sempre anava i es donava cops amb la cara al terra. Increïble. Que van demanar quin pes que necessitava alguna per fer aquest contrapès i la gent que estaven en aquest rodatge, en el rodatge, la gent va treure monedes. Per dalt, que la gent va treure monedes, la gent tenia pèmpins, cosa que avui no passaria. Avui la gent té mòbils, li haguessin fotut mòbils a les bambes. Sí, jo crec que la van rodar a Anglaterra, uns estudis allà, i doncs això. Sí. Penis. Renault encara aguantant, anem veient la cara. La temperatura segueix pujant, anem veient el termòmetre. En William Dunlow, que el veiem, que surt del lavabo, ja ha fet la seva vomitada, en Tom obre els braços al màxim. Al moment que està estirat, obrint els braços per no tocar el terra, la gota de suor que li patina pel vidre de les ulleres, per dalt, que està a punt de caure aquella gota i s'acaba la peli. Salva la gota amb la mà. Sí, que físicament és impossible, eh? És impossible. Si fixes, no hi ha espai perquè posi la mà, però queda perfecte. Queda perfecte, exacte. El Dunlow, que és el científic, que l'hem enviat a vomitar, està entrant. En Renault no sap d'on treu la força, però estira, perquè l'ha de pujar fins... O sigui, en un moment que tu no tens més força, per dalt, explica'm com collons tens llavors la força per pujar en aquell home que el tens... A veure, això és que físicament és impossible, a veure... Si no m'equivoco, li ha matat la rata d'una mossegada, ja pot estar més tranquil, i és quan fa aquest moviment que és brutal, i és quan entra l'altre, el Dunlow, i ell està penjat. Total, mutis i a la gàbia, bueno, mutis perquè a més té un disquet a la boca, la corda que es pot trencar, perquè també et van ensenyant com la corda, el que dèiem abans amb el fregament, te la segueixen ensenyant que està fregant. L'Ethan, que té el disquet a la boca, ja ho tenim, i ara és aquell momentasso que cau al ganivet, que ara podríem tornar a la 8, a la sentència final, on ens recorden allò del ganivet, perquè el ganivet surt a la 8. Sí, el Dunlow ha marxat una altra vegada, crec que al lavabo, i és quan cau el ganivet. El ganivet, i en Dunlow... Llavors, et dius, ara ja està, ara sonarà l'alarma perquè el ganivet caurà a terra, ja està, no? Clar. Cau a sobre la taula, no toca el terra, no hi ha aquell pes que havíem dit abans, aquella mesura de seguretat, de la pressió, en Dunlow entra, ens hem salvat, l'alarma no ha sonat, però en Dunlow veu el ganivet, repassa l'ordinador
i diu, merda, aquí ha passat alguna cosa. Aquí hi ha tomate. Aquí hi ha tomate i marxen tots perquè van de bombers, no? Estan disfressats i marxen feliços allà amb un pla molt bonic també. M'agrada com estan tots feliços i és un pla... En el camió. En el camió. Això també és anar per feina, perquè realment no hem vist com han acabat escapant. Sí que veiem com surten pel tub de ventilació on estava el Jean Reno. Sí, tiren fum. Tiren fum. I ja està, i amb el fum... Això passa molt, és molt típic. És com quan algú s'escapa, que hi ha una persecució i de sobte, com que s'escapa i l'altre ja dic, bueno, i aquí ja no segueixo, ja s'ha escapat, saps? I ja li deixo. Però podien continuar si volguessin. Però les llicències de Missió Impossible és molt bo per això, perquè és una saga, i aquí ja comencem amb això, no? que li donem moltíssimes llicències pels que poder a vegades ens agrada més el cinema d'autor, més ben fet, que l'altre no ens el creiem i tal. És veritat que pot ser una mica guilty pleasure, perquè ens acabem creient aquestes coses perquè té un punt d'equilibri, com els superherois, que ja sabem que ell ho pot fer. No? Sí. Que és que l'Ethan Hunt és capaç de fer-ho. És que Missió Impossible són capaços. Aquí encara no ho sabíem tan clar, perquè era la primera. Ara ja ho tenim claríssim, no? Sí. No? Aquí encara suposo que hi havia alguns que no sé si amb la sèrie ja potser venien de la sèrie, però que dius, ostres, és que és impossible, si el títol t'ho està dient, fill meu. Però és veritat que aquesta pel·lícula, en aquesta escena, tu dius, i realment penses, pot sortir malament. Amb les altres saps que sempre sortirà, no? Sí. Però amb aquesta tenies un suspens real perquè, com deies, és la primera pel·lícula. I d'aquí ja passem, no?, que tornen ja tenen el disquet, no? Sí. I hi ha una escena que és aquesta molt xula amb el disquet del truc de màgia, no? Hòstia, ¿dónde está la bolita? Pardal, ¿dónde está la bolita? Sí. Ethan Hunt thrillero, no? Sí, m'agrada molt, perquè allà quan estan al pis, el disquet se l'ha quedat al Jean Reno, el personatge. I diu, escolta, jo tinc el disquet. I diu, el disquet, tu? Que el vol coaccionar. En Jean Reno el vol coaccionar. Hi ha un xantatge, ja comencem el xantatge. Sí, extorsió. Perquè després descobrim que el Jean Reno és l'aliat del Jim Phelps, del John Boyd. És el dolent, també. Però aquí encara no ho sabem. Aquí encara no ho sabem, però ja es veu que aquest tio no és un trigo tio... limpio. No és trigo limpio. Això, volia dir això. I el Ethan Hunt, que és molt espavilat i que improvisa molt bé, i ho fa amb això que dius. Jo tinc el disquet, i diu, però si me'l vas donar, i tu com ho saps? I fa això, aquest truc de màgia, quan hi ha una carta que la té a la mà i després desapareix, no? El Jean Reno diu, ostres, i aquest no serveix per res. I li tira a la brossa, tio, que dius, hòstia, a veure si l'ha trencat. Està molt bé. Com el bon lladre. El bon lladre, no vull dir sense escrúpols, no? Però que al final ha d'anar fins al final per fer creure's el farol a l'altra persona. Tal qual. I li fa creure. I llavors després ho diu, perquè de fet ens ho ha fet creure a nosaltres. Jo en aquell moment em crec, dic, que cabron, l'Ethan Hunt, ell tenia el verdader, li havia fotut un altre, no? Jo vaig pensar, aquest tio, no, té l'altre, però com ho fa? És una molt bona idea de guió, vull dir. Acabem amb aquesta part, la dona del Jim Phelps, que és la Claire Phelps, la Manuel Beard, li fa el petó, li diu que ella reclutó a Kruger, no? Volguem dir, que em sap greu, es disculpa, volguem dir, que aquí ja sabem que l'ha reclutat ella, no? Que diu, aquesta, que va quedar viva de l'equip anterior, eh? No? Sí, i que hi ha una escena, va negra la imatge, no?, que li dona un petó, i que hi havia una escena de llit que es va tallar. És a dir, ells tenen una escena de sexe que es va tallar perquè no hi havia química després del muntatge. Hòstia. O sigui, hi havia com un triangle aquí amorós perquè la Emmanuel Beard és la dona del John Boyd a la pel·lícula. Ens anem a una altra escena que a mi m'agrada molt, que és l'escena on en Jim apareix a la cabina de telèfon, no? A mi és una de les meves favorites de la pel·lícula. Que sí? Jo també. I és una idea que va tenir el David Coeb i el Brian De Palma i que volien canviar i van dir, no, aquesta escena és que és fantàstica i és molt complicada. Diu, és que la gent no l'entendrà, però és que és fabulosa. Llavors, és quan hi ha una trucada, no, com un missatge, i va trucar, està plovent, i va a l'estació de tren. A Londres? Com tu dius, sí, a Londres, exacte. I hi ha una trucada que està trucant, i hi ha una altra persona que va a una gabardina, molt de Brian De Palma, que entra en el pla, i quan es gira, qui és? És el John Boyd. Però un incís, però ell està parlant amb en Kittredge. Això és. Que a més està uns... Perquè en Kittredge diu, ràpido, està en Londres, ¿dónde està la cabina? I quan fan això... Llavors, quan ell penja, no els hi ha donat temps, diu,
no nos ha dado tiempo a localizarlo. No han pasado más de no sé quants segons, que són els segons amb els que tu podies localitzar. Sí, I diu, però saben que està a Londres. Él quería, y él diu, él quería que supiéramos que está en Londres. Sí, Él perquè no té un quería que rellotge. supiéramos en qué cabina estuviera, pero quería que supiéramos que está en Londres. Sí. Llavors penja, es gira el de la Cabardina i tens en Boyd allà, que estava viu. I com que, a més, abans ja t'ha ensenyat que el Boyd, ell havia tingut aquell somni que estava cansat i l'havia vist amb sang, tens un petit moment que tu penses, ja se l'està tornant a imaginar. Sí, clar, juga amb això. Juga amb això, però no, és el real, que ell es queda pillat. El Tom Cruise se'l queda mirant dient, com allò que faries allò de... No, et fotries hòsties a la cara, no? Despiértate, no? I no, sí. ¿Qué es él? Y le digo, ¿y si tú estás vivo? Digo, si tú estás vivo, ¿qué ha pasado? Clar. No? I allà és quan estan a una taula i reprodueix una mica l'escena amb el Kittredge que dèiem de la peixera. És a dir, estan parlant, però el que és fabulós en aquesta pel·lícula és que està com ferit, no? El John Boyd diu que va sobreviure, però que no va amb un cabastrillo, va amb el cabastrillo. Sí, no podia dir res. I aquí li estic explicant el que ha passat, però visualment veiem què està pensant el Tom Cruise de realment el que va passar aquella nit. I és tot el contrari el que està dient el John Boyd, és a dir, el traïdor. I veiem el punt de vista del Tom Cruise del que va passar i veiem com ell, el John Boyd, és el que va matar l'equip realment, no? John Boyd ell ho va explicant, no? I el Tom Cruise li diu, sí, claro, fue Kittredge, no? Perquè li foten la culpa en el Kittredge. I diu, això és. I això que dius tu que penso una altra cosa, jo he de dir que està molt bé, que al final és el que pensa el Cruise, però jo tinc el dubte com a audiència, o si a tu et va passar o si a algú li passa, que tens el dubte de dir, vale, és el Cruise que ja ho sap de veritat i ho està pensant ell, o és que el director m'està ensenyant a mi, com a públic, com a visualitzador des de casa, el que va passar perquè jo sàpiga què va passar. Però en Cruise encara no ho sap. No, sí, el Cruise ho sap. Sí, el Cruise ho sap. Ho sap segur, però jo en aquell moment tinc el dubte si el director ja està jugant, encara està jugant a dir-me t'ho ensenyo perquè en Cruise és el que realment pensa en Cruise o perquè és el que a vosaltres us vull ensenyar que va passar. M'explico? Sí, t'entenc, però no, la intenció ja del guionista, del director, era això. Era aquesta. I per això van dir que era una mica que la gent deia, o la gent que estava a la producció deia, això és molt complicat, la gent no ho entendrà, i funciona molt bé. Funciona molt bé, però hi ha aquest petit punt, que jo si no ho hagués dit. A mi, com a mínim, em va fer el dubte. És igual, no? Que funciona molt bé, perquè et fa prestar molta atenció al que està passant. I encara que et generi el dubte, dius, hòstia... Hi ha un subtext i el Ethan Hunt, com són espies i, com dèiem, menteixen i no sempre van de farol, doncs això està molt ben il·lustrat en aquesta seqüència. Al final d'aquesta escena hi ha també una pregunta molt guapa, que també és molt ambigua, i la deixen a l'aire, Raül. Al final li pregunta, ¿por qué, Jim, por qué? Li diu a l'Ethan en el Jim, en el dolent, dolent al final, no? Clar. I li diu, però què li vol dir quan li diu Jim, por qué? Li està dient, ¿por qué fuiste tú? O ¿por qué fue Kittredge? Aquest dubte, perquè ell no... Saps què vull dir? Però ¿por qué, Jim, por qué? Pensa que ell se n'adona que el seu, no només el jefe, sinó és com una figura paterna. El que el va instruir és com si fos un amic, un gran amic d'ell. I després que és un traïdor. No només és un traïdor a la seva pàtria, al que és ell, no? A la seva figura, no? Al seu país, sinó un amic. I va matar la resta de la seva família laboral, no? I per ell és molt fort, això. I per això sí que s'ho diu. Ell realment s'ho diu. Diu, per què? Ell pensa que s'ho diu al Kittredge, però és una frase que li diu directament, però clar, el Jim Phelps no s'enteraran de tot això. Doble capa. Total. És molt bona. Ens anem al tren directament? La seqüència del tren ja també t'expliquen el que passarà, és a dir, agafen el TGV, que realment és l'Eurostar, si no m'equivoco, el que va de Londres a París, però no el podien agafar. I no aconseguien un tren. I el Tom Cruise va parlar amb el director, amb aquests sopars, que ell és un tio que convença molta gent, i va dir, doncs et deixarem aquí un tren. Però és que els del tren, saps que la mateixa empresa, que crec que això és l'Eurostar, no volien que sortissin els seus trens perquè podeu imaginar-vos com si fos una companyia d'avions que després diu, la gent després tindrà por de pujar als nostres trens. Això és molt arriscat, això farà por i a veure qui fot la seva marca. I com molt bé dius tu, que ja ho ha fet més d'una vegada, en Tom Cruise els van portar a sopar, no sé si els va engatar o no, els va convidar a ostres
però es va convèncer i l'endemà van dir que sí i es va poder fer en el TGV aquest. Al final és una publicitat molt gran. Aquesta pel·li és icònica per aquesta seqüència també, no? Sí, sí. I la gent, jo en cap moment vaig pensar no agafaré aquest tren. I en aquesta seqüència també s'ha de dir una cosa. Van treballar molt a nivell visual, els efectes visuals, i encara es mantenen molt bé. Estem parlant de finals dels 90. I no era fàcil fer el que van fer, Raül. George Lucas, el seu ranxo, va estar durant mesos al Brian De Palma, amb aquest equip de friquis, que ell també és un friqui. Brian De Palma treballava amb ordinadors i és un coco. I va ser molt laboriós. I també hi ha un petit error, per dir-ho, que no és realista, és a dir, li falta la catenària. Si et fixes a l'escena, no hi ha una catenària. O sigui, això ja és impossible. Tot això que et posa un helicòpter i tal, això no hagués passat. El Tom Cruise a dalt del tren hagués patat directament, ja veus, electrocutat, calcinat. Traient aquesta part, és una escena que funciona molt bé, perquè portem tots els personatges a l'interior del tren, la posada en escena funciona molt bé. Escenaris reduïts, creuament de mirades, ningú pot escapar, perquè un tren al final estàs allà, allò està en marxa, no? Allò és com un avió. Està la Max, que ha quedat en un pacte amb la Vanessa Redgrave, que li donarà la llista a canvi de diners, però l'Ethan Hunt avisa, com tu deies, a l'equip del Kittredge perquè vol descobrir qui és el veritable traïdor i netejar el seu nom i recuperar la llista NOC. És a dir, és com un clímax brutal perquè tot surti bé. L'escena, aquí tenim l'escena de la màscara, no? És molt bona aquesta escena. És molt bona, ella li parla, ella li està parlant en el seu marit, en Jim. Sí, clar, que va a la bodega i entra la francesa i està el John Boyd. I és quan, com tu dius, li està parlant. L'Emmanuel Beard li està parlant, realment acaba sent una confessió perquè qui hauria de ser el dolent, el Jim, doncs és l'Ethan amb una màscara. En aquest cas no és maquillatge, és que porta una màscara. A més, no cal fer ni el tema aquest que canvien una miqueta la veu quan parlen amb la màscara, perquè ni parla. Si t'hi fiques, em sembla que ni parla ella. Exacte, et queda en silenci, ella es descobreix, el pastís, li diu, no matis l'Ethan, diu, perquè ella està enamorada de l'Ethan també, aquest triangle amorós que dèiem, no? I li dius, vale, vols els diners, però no matis l'Ethan, no? I allò, quan es treu la màscara, i és el Tom Cruise, que estava sota d'aquesta pell del dolent, del Jim Phelps, i si et fixes està molt bé, perquè van treballar molt treure aquesta màscara digital, primer graven el Tom Cruise com se la treu, després com amb el mateix pla el John Boyd, i tot amb això, amb efectes visuals, amb una feina meticulosa, fan que quedi tot fusionat i quan se la treu queda molt bé aquest efecte, queda molt bé. El Jim que li diu, no, que no te enamoraràs o no te ficaràs de la mujer del prójimo, volent dir que la seva dona, com que tu també, que has estat aquí tirant la canya, entre cometes, li pregunta ¿desde cuándo sabes que yo soy el malo, no?, per dir alguna cosa. Li diu antes, diu, i li vincula amb la Bíblia, amb una Bíblia que no hem comentat, que aquella Bíblia que tenia el segell de l'hotel, i des de quan tu cogiste aquella Bíblia, no? Un incís... Clar, tot això descobreix per això del segell, quan li menteix. Estan parlant en aquesta conversa que dèiem d'aquesta seqüència, que pensa o que no, i descobreix que li ha mentit. I tot això ve amb la Bíblia, això que estàs parlant, no? Sí, i que en aquest moment l'Ethan s'ha posat les ulleres, unes ulleres que graven, que em sembla brutal, perquè tornem a venir a l'època actual, unes ulleres que gravaven, sabeu que a dia d'avui hi ha aquestes ulleres en streaming que graven, que són les Ray-Ban Metaglasses o les ulleres aquestes, que estan tan de moda ara, doncs el 96 van tenir la pabrotera ja de posar-se aquestes ulleres que gravaven i que en directe, en streaming, li passen en Kittredge, que estan al mateix tren, que veu en el Jim i li diu no soy el único que te ha visto vivo. I a sobre el recochineo que li tira les ulleres, volguem dir, ja t'he gravat, ara ja toma les gafes, nena. Aquesta escena és molt bona i després també, quan no vol que el mati, també, com dèiem, el Ethan Hunt, i li dispara i mor la dona. O sigui, aquest tio és que és molt dolent, no? El Jim Phelps mata la seva dona també i és quan és aquesta persecució. La persecució al sostre del tren espectacular. El Tom Cruise, quan va veure la primera prova de la persecució del tren i tal, no li va acabar d'agradar el tema del vent, no ho veia artificial, com ha sigut 1000 vegades, que al final fan les accions aquestes, les escenes d'acció falses, i evidentment, tot i que això també és fals, però no ho és tant, i ell volia que el vent a la cara, el cos molestés de veritat. Si era un TGV i anava a 250 km/h, doncs la cara
t'havia de quedar aplanada, la camisa se t'havia de mig treure, etc. No? Van provar, saps que van provar amb diversos ventiladors, van provar fins i tot amb el motor d'un avió, amb un motor d'un jet, i no els hi anava prou. I després, al final, el Tom Cruise havia fet un curs de paracaigudisme i sabia que hi havia algun tipus de màquina que havia fet servir allà i van fer portar aquest motor i amb aquest simulador amb el que entrenava paracaigudisme van parar el rodatge, van estar-lo buscant i quan van trobar la màquina, que ens segueix al cap d'un parell de dies, el van fer servir, això sí que li deformava la cara, això sí que ell ho veu i li convenç, veu realisme, veu equilibri i diu, ara sí, fem-ho així, això s'agraeix. Sí, hi van cables que li van fer ferides també perquè rodava i rodava i rodava, perquè tot això és molt laboriós, molt lent, no? I el Brian De Palma també ho té tot molt pensat i exigeix molt, no? El Tom Cruise sempre deien que té un entusiasme per rodar, perfeccionista, no? I tot i que té pantalla verda, està molt ben aconseguit l'efecte del tren, avui en dia, sembla real el moviment, i és icònica aquesta seqüència. El Jean Reno, hem de dir que va amb un avió, amb un helicòpter, i la idea és que el dolent, amb els diners, s'escapi, no? Però el Tom Cruise això ho vol impedir. I és quan entrem que l'helicòpter entra dintre el túnel... No, heavy, Un helicòpter entra un túnel és el no mamàs. Per dalt, això és el no mamàs, no? Sí, això és de fantasia. Això hem de dir que aquesta seqüència és molt fantàstica, no? No, queda molt bé. Vull dir, que fotre un helicòpter entre un túnel i que l'Ethan enganxi l'helicòpter al tren... Això és que és molt boig, amb una polea d'aquestes. Sí, no? Sí, clar, ell no pot sortir, el Jean Reno no pot marxar enrere i és quan queda atrapat dintre del túnel, no? I és quan torna a fer servir el xiclet aquest explosiu, que és fantàstic aquell moment. A mi m'encanta quan diu... Luz roja, luz verde. I el tira... I surt volant contra el tren amb les aspes a punt de tallar-li el coll, per dalt, que es queda allà. I allà, senyors i senyores, allà neix un superheroi, que es diu Ethan Hunt. Allà, per mi, neix el superheroi. Fins aquell moment, però allà neix un superheroi. Sí. Perquè aquell salt de l'helicòpter a l'avió, allà en el tren, amb l'aspa, allò és Batman, allò és Superman, sí, no sé. Sí. És lliure de la mort i, com tu dius, entra en el terreny del superheroi. També hem de dir que aquesta seqüència va ser el Brian De Palma qui la volia fer. El Robert Towne, quan va revisar el guió, aquest guionista de Chinatown i molt bones pel·lícules, no, aquesta seqüència no la vull, la va treure a la seva versió, diu, al final era la cabina aquesta de la bodega del tren, parlant els tres, i diu, com podem acabar Missió Impossible amb això? I quasi que treuen aquesta seqüència tan impactant del tren que es va quedar a l'edició, però això és gràcies a Brian De Palma també. Que per cert l'escena de l'helicòpter està rodada en els estudis aquests de Londres, no sé si són els mateixos de Long Cross, que van ser aquests últims, o no, però són els de... Jo crec que són uns altres també mítics. Són uns altres, d'allà de Londres, no? Sí. I això, una altra coseta, quan l'helicòpter està també, a part d'aquesta escena final de l'aspa, hi ha una altra escena també molt heavy, que veus el Jean Reno a dintre el túnel, que estan a punt d'atropellar l'Ethan, que és molt bo quan veus el conductor del tren, el maquinista. La cara del maquinista és tan bona, crec, com la que el veus trucant per telèfon, que està dient, hòstia, ajudeu-me. Recorda que era el maquinista? Sí, clar que me'n recordo. El barret i tot, no? I l'Ethan, que està allà enganxat, que la mateixa pota de l'helicòpter li està a punt de seccionar el coll per darrere, li està a punt de tallar la nuca. Sí. Això també és una imatge molt heavy. Que ajuda molt bé també a descarregar amb l'humor, no? I funciona molt bé que es desmaia al final, aquest segon del tren que dius. Es desmaia. I la pota de l'helicòpter, la pota no sé com se li diu, la part de baix, la base de l'helicòpter, és que està a punt de fotre-se-li l'orella de l'Ethan. Que això és que és cunyero, també. Tu veus que es va apropant i dius que li fot dintre l'orella, tio. Li fotrà a l'orella, no? És l'hòstia. Sí. Tot surt bé per l'Ethan Hunt i arriba a una escena que estan a un pub amb només ha quedat un, que és el Luther, que és el que es quedarà a la saga, el Ving Rhames, i estan en un bar prenent una cervesa. Però això, el guió original, estava rodat a un aeroport i el Brian De Palma deia, això és massa fred, necessitem un aspecte, una cosa més viva, no? com més mundana. I això, si et fixes, es repeteix a la saga, que estan prenent al final de les pel·lícules, a vegades estan a un bar, prenent una cervesa... És a dir, després va funcionar també aquesta Missió Impossible, que ja, quan acaba la pel·lícula, que es torna el jefe de l'equip, que li donen el nou vídeo, no? Que diu, ¿quiere ver una película de no sé qué? ¿Le interesa?
És a dir, ja acabem amb que ell serà el nou jefe, s'ha restablit l'ordre, tot acaba bé, i comença la saga, no? Amb diferents directors, però si treus la segona, a partir de la tercera torna una mica amb l'origen i fa com joc de miralls i repeteix situacions i escenes, però que tot neix d'aquesta pel·lícula de Missió Impossible. Ja sé que és difícil ara posar un ordre, no? A la del John Woo, la segona, poder te la carregaves. Jo no me la carrego perquè revista en aquell moment de John Woo, sé que és com la més cut, és la més sèrie B, entre cometes, que va costar diners, no és que fos barata, però sí que entenc que és molta més aquella acció del John Woo de l'època, versió més cutre, potser no dic que no. Potser la del J.J. Abrams torna a pujar, torna a haver un nivell bastant bo, no? Sí, a veure, encara que no farem una cosa breu per parlar de les pel·lis de la saga. La segona la volia fer l'Oliver Stone. Havia treballat a Nacido el 4 de julio i havien treballat ja amb un co-guionista sobre la intel·ligència artificial, que després fan a les últimes pel·lis, i el John Woo va entrar i aporta aquest estil seu de pel·li de Hong Kong, d'acció, molt boja, però que està barrejada amb una pel·li que seria la d'Encadenados de l'Al Hitchcock, que hi ha un triangle amorós amb aquest dolent, que és un antic agent i company de l'Ethan Hunt, que té un inici molt interessant. A mi m'agrada l'inici. No estic parlant de l'escena d'escalada, que és mítica, no? Està en un avió i el dolent té posada la màscara del Tom Cruise. És a dir, interpreta el Tom Cruise un dolent, sense que hi ha una sorpresa que després se la treu, i això impacta. Que hi ha un accident d'avió, que fan un atemptat, no? Sí. I després, l'escena de l'escalada, ell va dir, es va trencar el peu, fent aquesta escena real, tenia un fil, evidentment que l'aguantava, i això va dir, ja tinc la campanya de promoció d'aquesta pel·lícula. I a partir d'aquí repeteix seqüències reals, que si salta de la moto, que si va en un avió real, que ja no hi ha un especialista, és ell mateix, però li serveix també per fer la campanya. I com deia, el John Woo fa una pel·lícula com molt fresca, va estrenar també a l'estiu, no funciona tan bé i té la part final d'acció, que és xula, amb les motos i tal, que és fantasia pura, amb la música molt de Hans Zimmer. Molt asiàtica, també. Això és. La música de Hans Zimmer, més rockera també, que té un tema que m'encanta, el Missió Impossible adaptat a guitarres, no? És més macarra la pel·lícula. I ja com tu dius, a Missió Impossible 3 amb el J.J. Abrams i amb una història més de la dona, no? que es casa, a mi m'agrada molt perquè la trobo que funciona molt bé, té el Philip Seymour Hoffman, que és el millor de la saga, no? Que té un dolent molt bo, i té moltes coses molt interessants. També ja passem a la 4, que a tu t'agrada bastant, a la Protocolo Fantasma. Jo de la 4 m'agrada molt, primer que el Brad Bird, el director, m'agrada molt també, incís, que recomano El Gigante de Hierro, que és una pel·li d'animació, ell venia de l'animació, una pel·li que està superbé, que és molt autèntica, i si ja ho saps, que m'agrada molt, hi ha l'escena també icònica aquella del Burj Khalifa, que és l'edifici més alt del món, aquest que hi ha a Dubai, aquest hotel gegant de quasi 900 metres en aquella època, i tot allò com s'enfila, aquelles mans biòniques per pujar, tot el making of que podeu veure al YouTube, no? De com el Tom Cruise, quan estaven preparant el rodatge, el set, a dintre dels apartaments o de les habitacions de l'hotel, el Tom Cruise ja estava penjat per allà com un animal disfrutant de les altures, no? I tot això fa que sigui una de les escenes també segur més potents de tota la saga, no? Tota l'entrada al Burj Khalifa, etc, no? Música del Michael Giacchino, si no me'n recordo, que és el de la Sofia la Nieve. Sí, que va fer la tercera i també va tornar aquí a la quarta. Que com un altre compositor de l'hòstia. De Lost no havien fet cap pel·lícula. Havia fet Alias, li va agradar molt al Tom Cruise i van adaptar això, no? Deixa'm dir, de la Salsa Rosa, diuen que Cruise i De Palma van acabar en amistats després de la primera, ¿vale? Perquè no van concedir entrevistes després de la pel·li, això és una realitat. I en canvi la resta del repartiment sí, i això evidentment va ser raro, va ser estrany. No? Llavors diuen que De Palma va acabar fins al gorro del Tom Cruise, que es ficava amb tot. Deia que era un tio molt intel·ligent, però que era molt cansat treballar amb ell, perquè, clar... És superdotat. És hiperactiu, el Tom Cruise. Com tu. Com jo ja m'ha fotut a mi, ja m'estranyava que no em caigués ni una. I aquesta teoria de que es ficava amb tot, de que van acabar... Una cosa és que es fiqués amb tot i que acabés fins al gorro, que això és una cosa... Mira, jo també estic fins al gorro d'en Pardal i no que sí, vale? Ara te la torno. Però és intel·ligent, Li va deixar treballar i fent bona feina al Brian De Palma. Exacte. Llavors dic que aquesta teoria després contrasta amb el que va dir el De Palma el 2020,
afirmant en una entrevista que Cruise li havia ofert fer la segona. Clar, I lògic. que ell li havia dit que no calia, que no tenia sentit, que aquí en De Palma, amb els seus principis, i em sembla de 10, no? Doncs va dir, escolta'm, jo ja ho hem fet bé, no me'n liis més, jo he fet tota una pel·li que ens ha agradat, ens ha quedat molt maca, no fotem xiclets, no? I un incís darrer, recordeu que Mission Impossible, això no ho hem dit, bé després de l'any anterior s'havia fet GoldenEye, la primera del Pierce Brosnan, que això també és representatiu d'una mica de l'època, i que aquell any, el 96, va ser la tercera pel·li de l'any, taquillera de l'any, només la van superar Twister i Independence Day del Roland Emmerich. Una mica també per fer context d'aquell any, de les pel·lícules que vam tenir potents en taquilla. Doncs, senyor Pardal, jo em quedaria aquí 3 dies a parlar i si cal un dia en fem de tota la saga, no? Però em sembla que... Pel tema del temps, però evidentment si parléssim fins les 8, de les 8 pel·lícules vull dir, entrem després ja del Brad Bird amb el Christopher McQuarrie, que és un guionista que ja va col·laborar va fer la quarta, ja va col·laborar, encara que no s'ha acreditat, i es va quedar amb la saga. I jo crec que ja el Tom Cruise és el codirector de la saga, amb el Christopher McQuarrie, que van fer Jack Reacher, que és molt bona pel·li també, i aquí ja va formar un equip, però jo crec que també ja perquè hi ha una uniformitat, no? Un estil més clàssic, però que ja no té aquesta varietat que hi havia abans. I jo crec que el Tom Cruise es troba molt còmode amb aquest guionista, que és molt bo. Guionista de sospechosos habituales, per favor! I, bueno, ha acabat la saga. Ha acabat o no? Jo no tinc tan clar si ha acabat aquesta saga, de Missió Impossible. Mira, jo desgraciadament t'hauria de dir que crec que sí, a part de que ho hagin dit i que l'última sigui la més nostàlgica, sí. Però estaven a $500 milions, ara ho he de repassar, amb 500 no fan, perquè ha costat 400, és la que ha costat més cara, i saps que n'haurien de fer, almenys n'haurien de fer 900 per anar bé, per dir 900, 1.000, per dir s'ha cobert màrqueting, s'ha cobert tot. Sí. I pinta que no ho tenim, Potser ara no, però en un futur, ara ja rodarà amb el Doug Liman una altra pel·li, l'Anna de Armas, fa de prota de Donald Iñárritu. Jo crec que el Tom Cruise, a mi m'agrada el Tom Cruise de Magnolia, d'aquestes pel·lícules petites, I tant. Que fan molt bons personatges i no tant aquest heroi d'acció que a mi personalment em cansa, no? Em cansa perquè ho veig repetitiu. Al final, estima el cinema, això jo ho sé i ho fa molt bé, però són els diners. I que faci històries diferents jo crec que també estarà molt bé. I tant. Doncs escolta'm, donem pas a la Holly, passem als filmets de la Holly. Eric Romer, la Holly està esperant, entra ja aquesta secció per tancar també la temporada. Holly, quina il·lusió que ens parlis de l'Eric Romer. Hola, hola! I abans d'estrenar aquesta època d'estiu, on espero que puguem aprofitar per descansar i per anar molt a les sales de cinema, us porto una de les meves pel·lícules preferides, com sempre, però una pel·lícula que m'ajuda molt a integrar-me en aquest moment de calor, d'estiu i de voler sortir al sol. I aquesta pel·lícula és Conte d'estiu, Conte de té, d'Eric Romer, estrenada el 1996. I concretament aquesta és la tercera de la sèrie a 4 estacions que va fer Eric Romer durant la seva trajectòria de director. I ja us regalo una curiositat només començar, que és la pel·lícula de les 4 que amb més aspectes autobiogràfics ha servit. Diu que s'ha identificat molt amb el personatge i ha utilitzat experiències pròpies seves a l'hora d'elaborar el guió, però després comentarem més coses sobre aquest guió. I és que la història d'aquesta pel·lícula segueix en Gaspard, interpretat per Melville Poupeau, que és un jove bastant introvertit que arriba a la Bretanya francesa per passar les seves vacances amb la seva parella, però a mesura que passen els dies coneix 3 dones que són molt diferents, que el fan qüestionar-se si realment la vida que tenia fins ara era la vida que el feia feliç. I també va vacil·lant amb les seves expectatives amb les relacions, les expectatives amb el futur. També hi ha moltíssima indecisió i, com sabem, Eric Romer el que juga molt és amb el guió de manera molt naturalista, molt sòbria, així com la fotografia. És un estil molt realista, molt naturalista, la càmera està estàtica constantment, aprofitant el naturalisme dels actors i les seves converses, i Romer el que feia era escollir actors poc coneguts per potenciar la sensació de versemblança des de l'espectador i també afegir més espontaneïtat. També són personatges moltes vegades molt tímids, que són característiques que no estem acostumades potser a veure en el cinema, i la manera en què ho encarnen els actors trobo que és molt especial i també és molt característic de les pel·lis d'Eric Romer. El pes de la narració cau íntegrament en els diàlegs, com he dit, a part de la interpretació dels actors, que si no fos aquesta no seria l'adient. Tenen un to molt intel·lectual, diu coses potser molt complicades, però la manera en què es diuen i la sensació que tu sents com a espectadora és capaç de
entendre tot el transcurs de la narració. Això em recorda una mica a Richard Linklater, i una de les qualitats d'Eric Rohmer que també em recorda a Richard Linklater, que com he dit algunes altres vegades és el meu director preferit i Eric Rohmer també està ahí, aleshores crec que és el que tenen en comú, que des d'un guió tancat, des d'una estructura narrativa molt clara que els actors han de seguir de manera bastant estricta, els hi deixa pura llibertat en el moment d'espontaneïtat. És a dir, el guió és tancat, el diàleg és tancat, però els gestos, els moviments estan perfectament assajats, però aconsegueixen aquesta sensació de naturalisme que moltes vegades en les pel·lícules trobem a faltar. També és curiós que, com és una pel·lícula conversacional, sí que podem observar que els 7 primers minuts de la pel·lícula no es diu cap paraula, cosa que no passa en cap altra pel·lícula d'Eric Rohmer i normalment no passa en gaires pel·lícules que estem acostumats potser a tenir més estímuls des del primer moment. I precisament la primera paraula, una altra curiositat que us regalo, que diu el protagonista és Margot, que si heu vist la pel·lícula ja sabeu quina cadència i quina influència té aquest personatge en la pel·lícula en general. També per comentar el ritme pausat, reflexiu, que de fet això ho incrementa el fet de que hi hagi poca música, i com en totes les pel·lícules d'Eric Rohmer, la música sempre és diegètica. De fet, el protagonista, Gaspard, interpretat per Melville Poupeau, que per cert es va haver d'aprendre aquesta cançó que us comentaré ara, és l'única música que surt al llarg de la pel·lícula, menys a la part del final, per donar-li més emocionalitat a l'escena final. L'única música que sona és una temàtica que toca ell mateix amb la guitarra, ja que n'està aprenent, és música amateur. I l'utilitzen com a motiu recurrent, cosa que encara implica més en la sensació d'estar dins de la pel·lícula, encara molt, molt més naturalista. També podem comentar ja les curiositats, perquè m'estic allargant una mica. Llavors, les dades curioses que us volia comentar és que, com he dit, la història va una mica entre un quartet amorós, no és ben un triangle amorós. El Gaspard s'ha de decidir amb la seva relació actual i les persones que ha conegut al llarg d'aquest viatge, però una curiositat bastant bona és que els actors, a part de que no es coneixien entre si, no sabien qui era la definitiva. Això ho va fer Eric Rohmer sense donar-los el guió complet fins al final de les últimes seqüències, els últims dies que estaven rodant, perquè així les actrius, quan gravaven, tenien la sensació que el seu personatge o elles mateixes podien ser la indicada. És a dir, aprofitaven aquesta indecisió i aquesta innocència dels personatges i els aplicaven també als actors perquè la seva interpretació fos el més naturalista possible. També una altra curiositat, que a mi sí que m'ha semblat bastant forta, és que és una pel·lícula que, tot i que Eric Rohmer ja tenia un nom en el moment, sobretot a nivell europeu, va tenir molt èxit a França el 1996, quan es va estrenar, però als Estats Units no es va considerar una pel·lícula tan bona com les seves anteriors, és més, es va considerar simplement una pel·lícula independent europea on parlen molt. Aleshores van decidir no posar-la en sales i va passar bastant desapercebuda. Tot i així, el 2010, després de la mort del director, va començar a tenir molta més repercussió a nivell nord-americà i van decidir el 2013 tornar-la a estrenar a sales i va tenir un èxit increïble, tenint en compte que era una pel·lícula que una dècada anterior, que era quan s'havia estrenat, realment no se li havia fet gaire cas. Aleshores, això demostra que no s'ha de jutjar per primer cop i que crec que és una peça suficientment bona com perquè estigui a les sales cada estiu, cada començament d'estiu, crec que l'hauríem de mirar. Cuento de verano, jo la vaig veure al cinema, Holly. Vaig descobrir el Melville Poupeau, que és molt bon actor, ja sortia molt jove, i reconec que no em va agradar molt. En aquella època no havia vist moltes coses del Rohmer, i parla molt, i és fresqueta, no? Però recordo que la vaig tornar a veure després, anys després, i ja em va agradar més aquest estil de pel·lícula, no? És una història que està bé. Doncs això ha sigut Conte estiu que espero que visqueu vosaltres aquest estiu que ens espera 2025. Tornarem al setembre amb molta força i moltes ganes de veure pel·lícules noves i explicar-vos-les. Us envio un petó molt fort i que disfruteu. Doncs encantadíssims. El Cthulhu no us podrà despedir de vosaltres avui. Potser després, durant l'estiu, fem algun especialet. Ja en parlarem i si no, les xarxes segur que ens podeu veure. Ha estat un plaer compartir amb oients tota aquesta temporada, ens hem passat molt bé. Seguirem l'any que ve, tenim ganes, ens ho passem bé, disfrutem, gaudim. Per dalt, com sempre, un plaer absolut compartir cinema i compartir aquestes pel·lis que tant ens agraden. Els Melocos són especials. Sí, company. I molt de cinema, o sigui, no parem.
No parem a les xarxes, subscriviu-vos al nostre canal, al nostre podcast, ja sabeu a Instagram que el Marc fa uns vídeos fabulosos i també posem pel·lícules, stories guais, o sigui que no parem. I deixa'm recomanar a la gent que som jurat del Tashore Fest, que és un festival que està superbé de curtmetratges de comèdia, a la Taixonera, a Barcelona, el finde del 3 de juliol. Aquell finde tindreu 3, 4, 5, em sembla que és. Tindreu aquest festi a Barna, al carrer Arenys. Recomanem que hi aneu, que veieu curs. Hem sigut tribunal, hem decidit juntament amb el Blai Morell, amb el crac crític de RAC1, amb el Maki, un altre crac que vam conèixer en el Fango Fest en el seu moment, i amb l'Arnau, un altre amic de cinema. I no us ho perdeu, si podeu anar-hi a Taixonera, ja veurem, hauríem d'anar a entregar algun premi, a veure si podem ser-hi, algun de nosaltres, i sobretot sempre suport als cinemes i suport als festivals, i sobretot als festivals petits de gent autèntica que dedica el seu temps a això, a fer arribar el cinema a tothom. Així que visca el cinema, visca la cultura cinematogràfica, i disfruteu d'aquest estiu, pau al món, que tenim un món que cada vegada està pitjor, però bueno, sempre ens quedarà el cinema. Una abraçada, família, salut i metratge. Gràcies als oients de les ràdios locals del Maresme també, i com diu el Cthulhu, ens veiem a les sales.